Satnam. Em volia posar en contacte amb vosaltres per compartir-vos les novetats d'aquí d'Osona Satnam. Com heu pogut anar veient últimament, quasi que sols dono publicitat del que són les classes de Shakti Dance virtual i aquest és un dels canvis que m'ha portat la pandèmia, no? Però no el fet de passar-ho virtual, que sí, que també, perquè va haver-hi un moment que realment només es podia realitzar la pràctica d'aquesta manera, sinó també a sentir, no? M'ha portat la pandèmia a plantejar-me què és el que realment m'ajuda a mi. Com molts ja sabeu, l'objectiu principal d'Osona Satnam és ajudar a les persones a connectar amb la seva pròpia essència, no? Jo sóc una buscadora nata de la meva essència i crec que mai finalitzarà aquesta búsqueda, i llavors a través de la meva búsqueda he anat descobrint disciplines que m'han ajudat, no? Com ha sigut les teràpies que realitzo aquí a casa, de teràpies d'alliberació del pericardi, de registres akàshics, sempre acompanyada amb els olis essencials que m'ajuden tant a nivell emocional, físic, com a nivell de poder tenir una llar sense tòxics, no? Però el Shakti Dance fins ara, tots els altres anys, els havia realitzat sempre en sales de la població de Vic, i arrel de la pandèmia doncs vaig decidir deixar aquestes sales i en el moment de la pandèmia només realitzar les classes pel meu compte en format virtual. Després la pandèmia em va portar també a sentir que és realment el que a mi m'ajuda, no? A part de les disciplines, com és també el Shakti Dance, i el que a mi m'ajuda realment a connectar amb la meva essència és viure aquí, és estar en contacte amb la natura, observar els canvis, observar els animals, com es comporten. Aquí tenim viuen amb nosaltres, no és que tinguem perquè no són nostres, viuen amb nosaltres dos gossos, un gos i una gossa, la Nana és ella, una d'ells, dues eugues adoptades i també dos gats, un gat i una gata. I després també aquí viuen 1000 animals i animalons que a vegades ens sorprenen amb la seva visita, com són llangardaixos, serps, cabirols, porcs senglars, 1000 tipus d'ocells que la majoria no els conec, tot i que espero algun dia poder-los reconèixer en el seu cant, amb les seves plomes. I això és el que me n'he donat que faltava, que pogués ajudar també als altres amb aquest contacte amb la natura. Sí que quan algú ve a realitzar una teràpia a casa sempre els dic que no agafin una hora en concret, sinó que agafin una hora que sàpiguen que després tenen temps per gaudir d'aquest entorn i per connectar. A vegades no simplement és observar la natura i veure els seus canvis, sinó simplement estar en ella i sentir-la. I ja la vibració dels arbres, de la gespa, de la terra, de l'aigua, no? Ja ens transmet una altra vibració a nosaltres mateixos. Llavors és per aquest fet que he decidit passar a realitzar les classes de Shakti Dance aquí, a casa nostra, al Llobet. Aquest estiu hem estat arreglant el paller, falten uns petits retocs i ja podrem començar. Per suposat, entenc que la gent no pot pujar aquí un cop a la setmana a realitzar una classe perquè estem aïllats i val la pena que quan vens aquí ho puguis gaudir, i aleshores es realitzaran classes i tallers, jo crec que un cop al mes, en cap de setmana, el dissabte o diumenge, depèn del taller o de la classe, doncs serà al matí, la tarda o serà de tot una jornada. Vull deixar sentir-me i no posar-me uns objectius de serà així o serà aixà o ha de ser així, sinó poder-me sentir en cada moment jo mateixa què és el que millor puc oferir als altres. Llavors comentar-vos això, que properament començaré a explicar-vos quin és el primer taller que realitzarem aquí a Osona Satnam, així com per ensenyar-vos també tot el nostre entorn. Desitjo que us agradi el canvi i, si més no, que el comprengueu. Satnam, moltes gràcies per la vostra atenció.